Una estona, però abans sí. Fem el que ja s'ha convertit en una tradició en aquest programa, i és que els divendres fem una repassada pels moments més impactants meteorològicament que s'han viscut arreu del món. Clar, durant la setmana et vaig ensenyant les imatges que ens arriben aquí a Catalunya, que són les més impactants, però avui vull obrir-te fronteres i ensenyar-te doncs, coses que han passat en altres llocs del món. Un d'aquests mapes interactius que m'encanta. Exacte. Aquí doncs, et plantejo diferents titulars d'aquests suggerents i a veure... doncs, per on et sembla que podem començar? Va, a veure, deixa'm, acompanyeu-me, sisplau, que, mira, anem aquí, a cascades urbanes. Sabia que començaries per aquí, però sempre comences per allò que queda més lluny. Mira, ara hem anat fins a les Filipines. A començaments de setmana, entre dilluns i dimarts, va haver-hi una sèrie de terratrèmols de fins a magnitud 6, que van provocar que alguns gratacels trontollessin de tal manera que, en aquest cas, la piscina que hi havia dalt de tot del gratacel va acabar vessant l'aigua i formant una gran cascada que baixava, doncs, per tot aquest gratacel. I ara... sense moure'ns, vaja, hem viatjat fins a l'altre costat del planeta, i això d'aquí és Manchester, l'estadi del Manchester United, que va haver-hi una tempesta molt forta també a començaments de setmana, i es va produir aquesta immensa gotera que produïa doncs, una cascada urbana, també en aquest cas, al bell mig de l'estadi. Sort que no en estava jugant ningú, perquè si no hagués quedat ben dutxat. Raig enorme. En aquest sector. Sí, sí, sí. Va, canviem de lloc. Vinga, tornem a posar el mapa. A veure... I ara cap on viatgem? Va, centre Europa. Boira o sorra? Boira o sorra. A veure, mira les imatges i a veure què n'opines quan surti... Home, així d'entrar... Ah, t'anava a dir boira, però ara veig el terra, que hi ha com molta sorra. Efectivament, és la sorra. És una tempesta de sorra que va haver-hi cap a la zona de l'oest de Polònia. Aquí s'ha donat la circumstància que porten molt temps de sequera al centre d'Europa, entre Alemanya i Polònia. Porten molt temps sense pluja. Al voltant d'aquesta carretera hi havia ventades molt fortes. Tot això va aixecar la pols de tots aquests camps i va formar doncs, aquest núvol immens que es van trobar totes aquestes persones que circulaven. En un començament es va pensar que era la pols sahariana que arribava fins a aquest sector del centre d'Europa, però la pols sahariana no té aquesta densitat, això era diferent, era una autèntica tempesta de sorra que arribava dels camps dels voltants. Aquí crec que t'has equivocat perquè hi posa molt mall, no sé què vol dir. Espera't un moment, llegeix això a l'inrevés. Ah, sí, llam. Llam. Llam a l'inrevés. Per tant, un llam que va... Molt bé! Ah! Mira, posa'l. Ja començo a agafar-te... M'has caçat la forma de fer titulars, ja. És un llamp ascendent que es va produir a Nicòsia, a Xipre, i fixa't que passa molt poques vegades. Aproximadament un 1% dels llamps que hi ha a les tempestes són d'aquest tipus. I el que es necessita perquè es formin aquest tipus de llamps és que hi hagi una gran estructura que ajudi a desenvolupar-los. Normalment solen ser doncs, grans antenes o aerogeneradors, les pales dels aerogeneradors, dels molins eòlics, que acaben produint llamps d'aquest estil. La veritat és que és molt bonic de veure. Aquí alguna vegada, per exemple, s'ha vist des de la Torre de Collserola cap amunt, són aquestes grans estructures. Són espectaculars. Va, vinga, continuem. Va, això que sembla el títol d'una pel·li, eh? Sirocco desfermat, la nova pel·lícula d'aventures. El Sirocco és un vent molt fort que bufa al Mediterrani i en aquest cas ha bufat sobretot cap al sud d'Itàlia i ha deixat aquestes imatges també. Això és un vaixell que creua l'estret de Messina, que va carregat amb tots aquests vehicles i que es va trobar amb aquestes grans onades i sobretot ventades molt fortes de fins a 140 km per hora. En aquest cas, com que són mars petitets, el que passa és que potser no són grans onades de molts metres, però sí que estan molt juntes. I això fa que el vaixell vagi entrant i sortint de l'aigua i que es produeixin aquests grans esquitxos en el moment doncs, que entra doncs, al fons d'una onada. Va, continuem el nostre viatge. I tot això està associat a tot aquest canvi de temps que hem tingut aquí. Era la mateixa borrasca que allà... Això és el que ha provocat. Sí. Ens queda l'últim, temporal i imprudències. Això són les imatges del temporal que mai haguéssim hagut de veure, però malauradament s'han donat algunes imprudències relacionades doncs, amb aquesta situació de pluges i d'onades que hem tingut aquests últims dies. Te'n recordes que quan va haver aquelles riuades aquí a Catalunya vam comentar compte perquè quan hi ha 40 centímetres d'aigua, alguns cotxes poden ser arrossegats. I quan hi ha 60, la majoria de cotxes podrien ser arrossegats. Doncs aquí sembla que això no ho sabíem ben bé. Això és un barri d'Olba, a Terol, que va quedar incomunicat per culpa doncs, de les riuades i veiem doncs, que alguns vehicles, malgrat doncs, la quantitat d'aigua que hi havia, continuen creuant aquest torrent que baixava d'ample a ample. I veiem més imprudència, en aquest cas no hem d'anar tan lluny, aquí a casa nostra mateix, aquí a Calella, a la Roca Grossa, a la platja de la Roca Grossa, doncs hem comentat aquesta imatge de persones que es volien fer fotografies temeràries. Realment no val la pena, sempre que hi hagi temporal, allunyar-nos, fotografiar-lo, sí, però des d'un lloc segur, des d'un lloc ben elevat, no cal que ens enfilem a les roques i, evidentment, envoltar-nos d'aquesta situació tan perillosa. Està bé que ens ho recordis, Eloi.